Ataquem el punt 8 del temari, suma i resta de polinomis. I per poder sumar i restar polinomis, en realitat el que fem és sumar i restar els monomis del mateix grau, els monomis semblants. Anem a veure un exemple. Aquí tenim polinomi P, 5x a la quarta menys 3x al quadrat més 2x menys 1, polinomi Q, menys 4x al quadrat menys 3x a la quarta menys 3x més 5x al cub menys 6. Ens demana que calculem la suma del polinomi P més el polinomi Q. El primer que hauríem de fer és ordenar els polinomis de grau més alt a grau més petit i reduir termes semblants si n'hi hagués. En aquest cas, el polinomi Q ens el donen desendreçat, per tant, l'ordenem. Grau 4 primer, després grau 3, després grau 2, després grau 1 i per últim terme independent. Un cop el tenim ordenat, si hi hagués algun terme repetit entre cometes, per exemple aquí hi hagués més 3x al quadrat, el que faríem seria calcular menys 4x al quadrat més 3x al quadrat per deixar-ho amb una sola x al quadrat. Doncs això, un cop el tenim ordenat de grau més alt a grau més petit i que només hi hagi un terme per cada grau, llavors ja ho posem en forma de suma. Què vol dir posar-ho en forma de suma? Doncs d'aquesta manera. 5x a la quarta, deixem un espai perquè no hi ha x al cub i posem menys 3x al quadrat, més 2x i menys 1. I a sota, el nostre polinomi Q ja endreçat, menys 3x a la quarta, grau 4 amb grau 4, aquí no hi ha grau 3 però amb grau 3, grau 2 amb grau 2, grau 1 amb grau 1 i per últim els termes independents. I a partir d'aquí fem el càlcul. Menys 1 més menys 6, és a dir, menys 1 menys 6 donaria menys 7. Aquí ho tenim. 2 menys 3 donaria menys 1x. Menys 3 menys 4 ens donaria menys 7x al quadrat. Aquí el 5x al cub no suma amb ningú, per tant 5x al cub. I 5x a la quarta menys 3x a la quarta que donarien 2x a la quarta. Aquest seria el resultat de la nostra suma. Si us fixeu, l'únic que estem fent és sumar els monomis semblants. Perfecte. Anem a fer ara la resta. Molt semblant al que acabem de fer. Treballem amb els mateixos polinomis, polinomi Q i polinomi P i polinomi Q i els restarem. Què vol dir que hi hagi un signe menys al davant de tot el polinomi? Doncs que haurem de fer l'oposat de cadascun d'aquests polinomis d'aquí, d'aquests monomis d'aquí, per poder sumar en comptes de restar. Anem a fer-ho. Canviem el signe de tots els monomis del polinomi Q. En comptes de menys 3x a la quarta posarem 3x a la quarta, en comptes de més 5x al cub posarem menys 5x al cub, en comptes de menys 4x al quadrat ho deixarem positiu, el menys 3x també positiu i el menys 6 també positiu. I ara ja els podem posar en forma de suma. Aquí ho tenim, d'acord? És a dir, hem transformat la nostra resta en una suma i per fer-ho el que hem fet és aplicar aquest signe menys a tot el polinomi. I aplicar el signe menys vol dir fer l'oposat de cadascun dels monomis que tenim aquí, és a dir, canviar tots els signes. I ara ja està, ara ja sumem tranquil·lament, menys 1 més 6 que donaria 5, 2 i 3 farien 5x, menys 3 més 4 faria 1x al quadrat, aquí tenim menys 5x al cub, i 5 més 3 que farien 8x a la quarta. Jo crec que és més fàcil així. Es podria tirar la resta directament fent rotllo 5x a la quarta menys 3x a la quarta, però no us ho recomano. Us recomano que canvieu el signe del polinomi que tingui un signe menys al davant, canvieu tots els signes, d'acord, del polinomi que tingui un signe menys al davant i després sumeu. És més fàcil.